Bé, a mi me fa una miqueta, no sé, d'apuro, no? Sentir a representants del Partit Popular parlant de crear llocs de treball i que el treball és el fonamental per la integració social quan són els responsables d'haver tancat la Regió Valenciana, per exemple, que ha creat una barbaritat de gent que s'ha quedat en el paro, quan han llevat les ajudes a les energies renovables, i això ha fet que molta gent que havia posat diners allà, que havia invertit per a fer un producte competitiu i d'alta qualitat, doncs ha perdut diners, han tancat empreses importants que s'han hagut de desplaçar. Per tant, això de crear llocs de treball, francament, en la política que estem patint actualment és complicat, no? Nosaltres tornem a dir que la qüestió social és la fonamental en Europa i que si no se planteja un canvi radical d'aquesta política econòmica, no hi haurà solució. En el Tractat de la Unió Europea se parla molt clarament de 5 pilars que són les de l'estabilitat per a Europa: la justícia social, la igualtat, la plena ocupació, la sostenibilitat ambiental i el respecte a la diversitat cultural i lingüística d'Europa. No diu que la Unió Europea se farà per a salvar als bancs, ni per a permetre els paraïsos fiscals, ni per a salvar per damunt de tot l'euro. En aquests moments tenim un problema fonamental. L'euro és una moneda fantàstica per a Alemanya, però no és una bona moneda per a molts dels altres països d'Europa, inclosos nosaltres. Per tant, o se fa una política econòmica, monetària, fiscal totalment diferent de la que han estat fent fins ara, totalment diferent, o trenquem amb aquesta línia de salvar per damunt de tot la banca i l'especulació, o no n'hi haurà res a fer. I hem de ser realistes. Qualsevol altra cosa que es faça és únicament arreglar un trosset d'una estructura enorme que se cau i que està deixant a la gent molt desemparada. Per tant, no podem parlar de polítiques socials si no estem dispostos a modificar aquesta política econòmica.